Avui farem un remenat d'albergínies o un fricassé d'albergínies, com diu a la recepta original que he tret de la cuchara de plata. Bàsicament necessitem albergínies, ous, tomàquets, que ja els tinc escaldats i pelats, ceba i una mica d'all. Tallem les albergínies a rodanxes amb aquesta mida i aquesta gruixó més o menys, les partim per la meitat, les posem en un colador amb sal durant mitja horeta. Tallem la ceba petita a brunoise, quadrets petits, i la posem a sofregir amb uns 40 grams de mantega, més o menys. Això ho deixarem només 10 minuts. Molt bé, passats aquests 10 minuts i quan la ceba més o menys estigui així, hi afegim el tomàquet. Ara remenem bé i en 5 minuts les albergínies. I ara a continuació afegim les albergínies, remenem bé, tapem i deixem coure uns 20-25 minuts. Potser mitja hora. Finalment, l'albergínia ha trigat uns 3 quarts d'hora en estar suficientment punxada per poder-nos-ho menjar com a mi m'agrada que quedi. Per la part final del plat, que és una mica com la part final dels espagueti carbonara, hem de tirar l'ou batut a la cassola. Ho podem fer en la mateixa cassola apagada on hem fet el sofregit, on hem fet totes les albergínies, perquè l'ou es qualli una miqueta. Podem anar remenant amb cura, vigilant de que no es qualli excessivament, però sí una miqueta. Llavors anem remenant, seguim remenant tranquil·lament, que vosaltres aneu veient que s'està quallant i quan ja veieu que arriba al punt ho canvieu de lloc, com acabo de fer jo ara. Seguiu remenant una miqueta i res, amb 30 segons, màxim un minut ja ho tindreu fet. Jo crec que en 30 segons ho tenim. I així ara l'únic que ens quedarà ja és emplatar-ho.